Bé, de per si la moció ja ho explica clarament, però això no és fruit de la casualitat. És a dir, un atac així... Jo, la veritat és que a mesura que anaven passant els dies i cada dia n'hi havia detinguts, hi havia càrregues policials, pareixia que tenies un mal somni, pareixia que no era possible, que en el segle XXI, que en l'època que estem passen aquestes coses, i no donava crèdit. Però, clar, cada dia s'anava en augment. I, clar, no és fruit de la casualitat. Jo penso que tant la delegada del govern com el jefe de policia estan triats a pols. Jo penso que el Partit Popular, a nivell d'estat espanyol, s'ho té que fer mirar perquè té dins del seu partit a l'extrema dreta. Si no, no s'explica com afirmacions, com per exemple les del jefe de policia, que a l'enemigo, pam, pam, i pega dos palmades. Jo quan ho sentia això, dic, este home, d'on ha caigut? Dic, d'on ha vingut? Perquè és que no és possible. Com és possible que un policia, ja ficats a d'això, un policia d'estos que carreguen els antidisturbis, no sàpiga distingir entre un estudiant que té 15 anys, 16 anys, d'un tio que va, diguem, formant guerrilles pel carrer. Ixa és la primera. Segon, que perquè uns estudiants que està, ojo, està molt mal tallar una via pública sense permís oficial, vaig a per davant, però que automàticament els antidisturbis carreguen contra els estudiants i que en seguida detinguen a la gent i que gent, polítics, que n'hi ha corruptes, així en València, ne tenim a cabassos. L'altre dia, sense anar més lluny, el director general de cooperació, vull dir, presumpte, però on és que en seguida el destituís el president de la Generalitat, el fulmina, més altres càrrecs dels detinguts estan enganyats, i automàticament sí que n'hi ha per ahí encara que no els detenen en seguida i van en cotxe oficial, escorta policial per aquesta mateixa policia. Així quin país estem? Jo penso que això s'ho tenen que fer mirar. I m'agradaria que encara que tenen la disciplina de vot i la disciplina de partit, reconegueren les coses i ho denunciaren públicament. Denunciaren públicament a aquesta gent, siguen del partit que siguen. Ara els ha tocat a vostè, els gros, mira, els han tocat a vostès. Però no hi ha dia que no es desditjonem en notícies d'estes i anem, som la primera comunitat autònoma, en el pitjor, rescatats per el govern central una vegada i d'ací a poquet una altra vegada. La primera comunitat autònoma en deute públic, 62.000 milions d'euros a llarg termini. Home, per l'amor de Déu, i ara en això també. Cal que projectem al món, cal que projectem. Mira, això han projectat més que la Fórmula 1 i que tot el més. Les càrregues policials s'han projectat arreu del món. És una vergonya el que ha passat. Per això, evidentment, el mínim que se pot fer és destituir a la delegada del govern i al director de la policia, evidentment. Per això, des del bloc Coalició Compromís, clar, diem no a les retallades socials, però no a les càrregues policials també contra els estudiants. I depuració de responsabilitats en el Consell i a la policia. I que empresonen, com van dir l'altra vegada, que inhabiliten també a tota la gent que està edificada en tot això. Que els inhabiliten però de per vida. A nivell de comunitat i a nivell d'estat. També. Per tot això presentem la moció, evidentment, i encara se quedem un poquet curts. Moltes gràcies.